Bé, doncs avui ha estat un dia fantàstic perquè hem pogut gaudir de més de 200 jugadors de les escoles de tennis d'arreu de Catalunya, on han vingut amb els seus equips, gairebé uns 40 equips que han pogut gaudir d'una jornada fantàstica de tennis, on han jugat partits individuals i dobles i a més han pogut fer unes activitats on han rebut obsequis tots els nens i jo crec que podem estar molt contents tots perquè la jornada ha estat fantàstica. Penso que el supertenis és una activitat molt positiva cap als nens petits perquè els ensenyen com es juga l'esport al tenis i, a més, tots els valors que aquest dona als infants. I trobo que és una activitat molt educativa, ja que no només és esport, sinó que es tenen en compte molts més valors i trobo que és una molt bona activitat, molt divertida, que molts nens m'agrada molt que puguin gaudir. Aquí estem, acabem d'acabar l'activitat de supertenis amb la federació i amb el club de polo. Ens ho hem passat superbé. Els nens han jugat molts bons partits, sobretot molt bona competició entre ells i demostrant el nivell que cada dia demostren al seu entrenament.